Hola, interessats per les relacions entre sexe i gènere. En el context de la selecció sexual, volem abordar la qüestió de si s'ha de parlar de sexe, de gènere, de cap de les dues coses, de totes dues o d'algun tipus de barreja. Ser posseïdor de dos cromosomes X o d'un parell XY determina el nostre lloc en la societat, els papers que desenvolupem, les decisions que prenem, els nostres desitjos i fantasies, la identitat, l'orientació i el comportament sexuals? Només hi ha home, dona, masculí, femení i la resta són alteracions, desviacions o anormalitats? Som éssers sexuats i la sexualitat és present al llarg de tota la nostra vida. Quines són les funcions de la sexualitat? Des d'un punt de vista biològic, la reproducció és la finalitat principal de la sexualitat, és a dir, la supervivència de l'espècie. Els animals solen tenir conductes sexuals cícliques, el que anomenem zel, però els humans és una opció, ja que tenim desitjos sexuals independentment de si en aquell moment hi ha la possibilitat de fecundació. Per això, la major part de les relacions sexuals que es mantenen amb un mateix o amb una altra persona del mateix o altre sexe o en grup tenen com a objecte la cerca del plaer que es pot viure i sentir de molt diverses maneres. El sexe, com diu Ignacio Morgado, ha evolucionat com a mecanisme de reproducció perquè origina variabilitat genètica i això fa que neixin éssers amb capacitats noves i variables que proporcionen una oportunitat més gran d'adaptació als canvis impredictibles que es puguin donar en l'entorn en què vivim. El plaer que proporciona el sexe és el que el converteix en un mitjà de poder. La reproducció i el plaer són dues funcions fàcilment identificables, però no hem d'oblidar que en tota relació interpersonal intervé la comunicació, la verbal i la no verbal, sentiments, actituds, emocions, complicitats, presents en les relacions sexuals en forma de mirades, carícies, abraçades. Reproducció, plaer i comunicació serien, doncs, les tres funcions de la sexualitat. Però què entenem per sexe? Com afirma el professor i investigador de l'Institut de Ciències del Mar, Francesc Piferrer, la definició de sexe no és fàcil i sovint ha estat i segueix sent subjecte de controvèrsia. Biològicament tenim un sexe masculí o femení que es conformarà durant el període prenatal i els primers dies de vida. En aquest procés de sexuació cal distingir. En primer lloc, el sexe genètic. Som XX o XY. A la fecundació, l'òvul i l'espermatozoide aporten tota la informació genètica transmesa per 23 parells de cromosomes. L'òvul transmetrà el cromosoma X i l'espermatozoide un cromosoma X o un cromosoma Y. D'aquesta manera, el parell pot ser XX per al cas femení i XY per al cas masculí. Segon lloc, el sexe gonadal. Tenim ovaris o testicles o som intersex. Durant les 7 o 8 setmanes de desenvolupament no hi ha diferències sexuals en les estructures que es formen, però a partir d'aquest moment les diferències cromosòmiques donaran lloc a les gònades, als testicles en el cas masculí i als ovaris al femení. Hi ha una àmplia varietat de corporalitat en el cas dels intersexuals. Tercer lloc, sexe genital. Tenim penis o vagies o genitals externs de forma ambigua. Representa els caràcters sexuals primaris formats pels òrgans genitals interns i externs. Comencen a formar-se a partir de les secrecions de les gònades, testicles i ovaris, i és el que donarà lloc a l'assignació d'un o altre sexe en el moment del naixement. Una persona intersexual pot posseir vulva i vagina i no tenir úters, úter i ovaris. Pot exhibir un òrgan erèctil de mida i forma intermedis entre un clítoris i un penis poc desenvolupat o posseir amb dues classes de gònades, masculina i femenina. Tercer lloc, sexe hipotalàmic hipofisiari. A més de les diferències morfològiques, els darrers dies de la vida fetal i els primers dies després del naixement i a causa de les secrecions hormonals de les gònades, es produirà una diferenciació en l'hipotàlam i l'hipòfisi, perquè en el cas femení funcioni de forma cíclica,
cicle menstrual i de manera continuada l'espermatogènesi en el cas masculí. I finalment, gènere i identificació sexual. Ara bé, la diferenciació sexual dels genitals té lloc en els dos primers mesos de l'embaràs i la diferenciació sexual en el cervell comença a la segona meitat de l'embaràs. Per tant, són dos processos separats que poden rebre estímuls diferents. Per això, es pot tenir un cos masculí, però sentir-se dona o viceversa, una identitat de gènere que no casa amb el sexe anatòmic o un sentiment de ser dins del cos equivocat. Aquesta diversitat existeix perquè el sexe i la identitat de gènere es determinen per separat, en diferents temps durant el desenvolupament. A més de la sexuació biològica, amb totes les seves variants, i atesa la gran plasticitat del cervell, hi ha altres factors que influiran a que cada persona s'identifiqui amb un sexe o amb un altre. No només les expectatives dels pares, el tipus de roba, jocs i joguines que s'assignen si ets nen o si ets nena, sinó també tota una sèrie de missatges que s'ofereixen. Nen, ajuda la teva mare, nen, no siguis marica, princesa, no corris, així com les conductes diferents que s'observen en els homes i les dones, el repartiment de tasques a llarg, a llocs directius, tots aquests condicionants faran que es produeixi una sexuació psicològica i social. D'entrada, doncs, es pot distingir entre sexe i gènere. Entenem per sexe biològic l'anatomia d'una persona, el sistema reproductiu i les característiques sexuals secundàries. I per gènere, la construcció social d'aquests caràcters, la qual cosa fa que homes i dones siguin considerats i valorats de forma diferent i assumeixin diferents rols en cada societat. El gènere, tal com ho va proposar la investigadora feminista Joan Scott, és una categoria cultural i relacional. Deia, el gènere és un element constitutiu de les relacions socials basades en les diferències que distingeixen els sexes i és una forma primària de relacions significants de poder. Durant segles, es pensava que el sexe biològic anava en paral·lel a un determinat cervell i així es determinava el temperament, les aptituds, les capacitats i el lloc social a ocupar. A finals del segle XX, es va començar a insistir que s'utilitzés el terme gènere en referir-se a aspectes que estaven exclusivament relacionats amb el que és social i es diferencies de sexe, que s'havia de reservar per a qualsevol referència a la biologia. Actualment s'ha vist que cada cop és més difícil sostenir aquesta distinció tan clara entre el sexe i el gènere. Els nous coneixements sobre la influència que poden tenir les pressions socials en el cervell feien necessari un terme que reflectís aquesta vinculació. I en els cercles acadèmics s'ha proposat l'ús de sexe-gènere o gènere-sexe com a solució, terme que encara no ha passat als mitjans de comunicació ni a la quotidianitat. Per tal de clarificar una mica els conceptes, primer de tot caldria diferenciar entre identitat sexual, orientació sexual, comportament sexual i identitat de gènere. La identitat sexual és la manera com una persona es veu a ella mateixa pel que fa a la seva atracció romàntica o sexual respecte a altres persones. No hem de confondre identitat, comportament i orientació sexual. La identitat es refereix a la concepció que un individu té sobre ell mateix. És el sentit que es té de quina categoria en el continu de la sexualitat es pertany. Ser home, dona, cap o tots dos. Comprèn el desenvolupament biològic, els sentiments i el comportament. Pot variar de manera àmplia en les persones, ja que és una funció del desenvolupament normal del cervell. El comportament es refereix als actes sexuals duts a terme per l'individu. I orientació es refereix a l'atracció romàntica o sexual cap a persones d'un determinat sexe o gènere. La identitat sexual pot canviar al llarg de la vida i pot alinear-se o no amb el comportament o l'orientació sexual. Per exemple, les persones heterosexuals poden tenir orientacions i comportaments sexuals cap a persones del mateix sexe en ambients com internats, seminaris, presons, o persones homosexuals o bisexuals
poden no identificar-se obertament com a tals en un lloc homofòbic o heterosexista o en àrees amb pocs drets LGTBI. En un estudi del 1990 de l'Organització Social de la Sexualitat, només un 16% de les dones i un 36% dels homes que sentien atracció cap al mateix gènere s'identificaven com a homosexuals o bisexuals. El mateix estudi va concloure que el 96% de dones i el 87% d'homes amb una identitat homosexual o bisexual havien tingut relacions sexuals amb algú del mateix gènere, tot i que només un 32% de dones i 43% d'homes havia declarat sentir atracció cap al seu mateix gènere. Més dades per tal d'adonar-se de la dificultat d'analitzar la identitat sexual. Als Estats Units i a Europa, el 4% dels homes i el 2% de les dones són homosexuals. Al voltant de l'1% dels homes i el 2% de les dones són bisexuals i la resta són heterosexuals. Estudis basats en sondatges estadístics que, òbviament, s'han de mirar amb una certa precaució. Ara bé, el nombre de persones que algun cop han tingut una experiència homosexual que ha acabat en orgasme és d'un 25% en el cas d'home i un 15% en el cas de dona. L'orientació sexual o afinitat sexual és el sexe pel qual una persona se sent atreta sexualment o emocional. L'epigenètica, influint possiblement en l'orientació sexual, fa que el desig s'orienti en una direcció determinada, homosexualitat, heterosexualitat o bisexualitat. I el comportament sexual és el comportament que desenvolupen els éssers humans per buscar companys sexuals, obtenir l'aprovació de possibles parelles, formar relacions, mostrar desig sexual i el coit. La identitat de gènere és l'autoidentificació d'una persona de ser home o dona, o cap dels dos, i que pot diferir del sexe biològic. Un problema present en molts debats i articles és la confusió o l'ús intercanviable que es fa d'aquests termes. Així, per exemple, la neurociència i, en particular, la hipòtesi de l'organització cerebral es refereix, bàsicament, a la relació entre el cervell i els caràcters sexuals, és a dir, cerca l'existència de determinants biològics de l'orientació sexual. En canvi, l'antropologia i la sociologia se centren a estudiar les identitats. Dues qüestions, a més, es podrien tenir en compte i que encara fan més complex el debat i l'anàlisi. D'una banda, i pel que fa a l'enfocament, les crítiques fetes al constructivisme, que també seria una construcció social, que han dut al fet que en els darrers anys s'hagi donat un canvi de paradigma que ha passat de considerar el gènere com a construcció social, com sostenien Mani i Simone de Beauvoir, a parlar d'un entramat multifactorial, genètica, epigenètica, experiència, aprenentatge, cultura i societat. D'una altra, el significat del terme identitat, paraula que en aquests darrers anys ha fet fortuna en el discurs de les ciències socials, en la retòrica de polítics i periodistes i en les creences de la gent. Tothom la cerca i creu trobar-la o pensa haver-la perdut i poder-la recuperar. Tothom creu que existeix, però ningú la sap definir. El que s'entén per identificar-se amb és donar prioritat a una identificació determinada sobre totes les altres, atès que a la pràctica som éssers multidimensionals. No hi ha límit per al nombre de formes en què ens podríem descriure a nosaltres mateixos. Quins són, per exemple, els components de la masculinitat, de la catalanitat o espanyolitat, de la religiositat, d'una determinada ideologia política? Segurament, si explicitéssim els components de la identitat que creiem que tenim o som, no ens hi identificaríem o reconeixeríem. Fem, per exemple, una llista del que vol dir ser o sentir-se home o dona, homosexual, bisexual, i li donem a llegir a un amic o parent a veure si ens hi reconeix. I finalment una pregunta. Com es construeix allò que sentim? Per què sentim el que sentim? I ens sentim tal com ens sentim. Per què optem per una o altra identitat política, religiosa, de gènere? Bé, per tal de clarificar una mica els conceptes, seguirem la terminologia de Concepció Garriga davant la proliferació de gèneres i opcions sexuals. Conceptes pel que fa a sexe i gènere.
Dona. Descriu a totes les persones que se senten dones i es presenten i representen com a tals, siguin el que siguin biològicament. Poden ser 46XI amb insensibilitat als andrògens o persones trans, home a dona, en qualsevol fase de la transició. El terme biodona o cisdona es refereix a la coincidència sexe-gènere. Home. Descriu a totes les persones que se senten homes i es presenten i representen com a tals, siguin el que siguin biològicament. El terme biohome o cis-home es refereix a la coincidència sexe-gènere. Transgènere. Una biodona que desitja viure com a home sense canviar el seu cos, o un biohome que desitja viure com a dona sense intervencions quirúrgiques, tot i que poden admetre intervencions mèdiques com ara hormones. Intersexual. Persona que presenta uns genitals externs de forma ambigua. Pot posseir obertura vaginal que pot estar parcialment fusionada, un òrgan erèctil, penis o clítoris, més o menys desenvolupat, i amb ovaris o testicles que solen ser interns. No s'acompanya d'una orientació sexual ni d'una identitat de gènere unívoques. Transsexual. Home que se sent atrapat en un cos de dona o dona que se sent atrapada en un cos d'home, o que està en trànsit, hormones, intervencions quirúrgiques, o que ja ha canviat d'home a dona o de dona a home. És possible dur a terme una classificació de les múltiples possibilitats del gènere? No, atès que el gènere de cadascú depèn del que cadascú sent. Existeixen, doncs, moltes masculinitats i moltes feminitats. El gènere és una manera de presentar-nos als altres. Actualment, el moviment intersex i transsexual qüestionen l'ideal del binarisme de gènere, home-dona, davant el contínuum de posicions que hi ha entre l'home i la dona. En la majoria dels casos, la identitat de gènere i el sexe biològic són el mateix, però en d'altres hi ha circumstàncies per a la persona que mostren poca o cap connexió entre el seu sexe i el seu gènere. Anem ara a definir conceptes pel que fa a l'orientació sexual. La classificació heterosexual, homosexual i bisexual és molt matussera, atès que a l'interior de cada tipologia s'hi pot trobar tot tipus d'identitats sexuals. Per exemple, gai-lesbiana. Per a les relacions íntimes i sexuals els agraden les persones del mateix sexe. Si no es vol fer referència al sexe-gènere, es pot parlar d'androfília, atracció pels homes, i ginefília, atracció per les dones. Segons la teoria queer, existeix una gran diversitat interna entre gais i lesbianes. Entre les lesbianes es parla de drag queen, hipermasculina, butch, molt masculina, transgènere, masculina amb genitals femenins, gallimarsot o tomboy, preponderància masculina, andrògina, masculina i femenina, indiferenciada, poca masculinitat, poca feminitat, femenina, predomini de la feminitat, femme, molt femenina, o drag queen, hiperfemenina. I entre els gais, drag queen, hipermascle, mascle, masculí, indiferenciat, poca masculinitat o poca feminitat, andrògin, masculí i femení, sisí, preponderància femenina, transgènere, femení mantenint genitals masculins, i drag queen, hiperfemení. L'heterosexual. Però les relacions íntimes i sexuals els agraden les persones del sexe contrari. El periodista Mark Simpson, del Daily Telegraph, ha inventat els neologismes metrosexual, retrosexual i espornosexual, i en el llibre El futur dels homes, de Maryam Salman, apareix el terme hibersexual. Pel que fa al bisexual o liberal, per a les relacions íntimes i sexuals els agraden les persones estiguin on estiguin col·locades dins el continu home-dona. Milendra, hat-tag en anglès, dona a qui per les relacions íntimes i sexuals li agraden els homes gais. Asexuat, persones que no senten desig ni abstracció sexual per ningú. Indeterminada,
persones que es queden en una indeterminació respecte a la seva opció sexual durant un temps més o menys llarg. També se sol parlar de tercer sexe o tercer gènere, que serveix per descriure individus als quals es considera que no són homes ni dones. En diferents cultures o per a diferents individus, un tercer sexe o gènere pot representar un estat intermedi entre home i dona, un estat en el qual s'és tots dos, o bé un estat en el qual no se n'és cap, l'habilitat de canviar de gènere o una categoria del tot independent del masculí i el femení. S'ha emprat per descriure a les Ihra d'Índia i Pakistan, els Fa Afina de Samoa, els Mahu de Hawaii, les Oria d'Indonèsia, les Winte de la cultura Lakota, les Linaupos-Sik-Thippe, dones amb cor d'home dels peus negres, les Kanit d'Oman, els Muxa Zapoteques de Mèxic, les Katoei de Tailàndia, les Verges Jurades dels Balcans, dones que treballen i vesteixen com a homes i empren espais reservats per als homes però no es casen, els dos esperits de moltes cultures indígenes d'Amèrica del Nord i els Hueva 12, que podem traduir per penis als 12, de la República Dominicana, que semblaven nenes però eren nens 46XY, havien nascut amb una mutació en la 5-alfa-reductasa, un enzim que converteix la testosterona en dihidrotestosterona, el missatger que dona l'ordre de construir genitals masculins i que en la pubertat es converteixen en homes. Són les machiembres de les Salines, noies que havien nascut amb inequívocs trets de dona, genitals d'aspecte femení, amb llavis i clítoris i que eren criades com a nenes, però a la pubertat, als 12 anys aproximadament, els sortia penis i llavors les noies es convertien en homes. És una transsexualitat espontània i amb això també canviava el seu comportament. Es casaven i tenien fills, encara que tenien un penis una mica més petit, no molta barba i menys calvície, però s'autodenominaven homes. Quan et conceben normalment, tens un parell de cromosomes X si et converteixes en una nena i un conjunt de cromosomes XY si estàs destinat a ser home. Durant les primeres setmanes de vida, a l'úter, no ets cap dels dos, encara que en ambdós sexes els mugrons comencen a créixer. Unes 8 setmanes després de la concepció s'inicien les hormones sexuals. Si ets genèticament masculí, el cromosoma Y indica que les teves gònades es converteixin en testicles i envia testosterona a una estructura anomenada tubercle, on es converteix en una hormona més potent anomenada dihidrotestosterona. Això, al seu torn, transforma el tubercle en un penis. Si ets dona i no fas dihidrotestosterona, el teu tubercle es converteix en un clítoris. Les machiembres exemplifiquen la complexitat de la construcció del sistema sexe-gènere. Tenien un sexe genètic XY, un sexe gonadal immadur que a la pubertat, per efecte del seu sexe hormonal, les convertia en homes, amb un sexe genital masculí. Una identitat sexual i una identitat de gènere masculines, després de la pubertat, i una orientació sexual heterosexual. Si com sostenien Simone de Beauvoir i Mani, que és la societat la que modela la identitat de gènere, és a dir, que el gènere és només una construcció cultural social, aquestes noies haurien de mantenir la seva identitat, però no és així, la canviaven. McGinley va concloure que les hormones de l'úter són més importants que la criança quan es tracta de la teva orientació sexual. Afirmava que l'abast de l'exposició del cervell als andrògens té un major efecte a l'hora de determinar la identitat de gènere masculina que el sexe en el que es cria el subjecte. Aquesta qüestió, però, és encara actualment força controvertida. L'orientació sexual es basa en un continu on els gens i l'entorn determinen de quin costat s'inclinarà el subjecte. Encara que alguns homosexuals van tenir durant la seva infantesa males relacions amb els seus pares, no hi ha base per afirmar que els progenitors despertin tendències homosexuals en els seus fills.
L'Associació Americana de Psiquiatria i 8 organismes més s'han reafirmat en la tesi del contínuum sobre orientació sexual. En altres paraules, les etiquetes hetero i homosexual no reflecteixen la complexitat de la sexualitat humana. Fins aquí qüestions de terminologia i perspectiva. Ens preguntem ara si l'orientació sexual és una opció personal o una inclinació natural. Cal afirmar d'entrada que tota opció sexual és una condició biològicament normal, tant si es tracta de l'heterosexualitat, de l'homosexualitat o de la bisexualitat. Fem una petita prova. Sigui quina sigui l'orientació sexual de l'espectador, pregunteu-vos: aquesta orientació us la van ensenyar en algun moment de la vostra vida o és una cosa que vau començar a sentir espontàniament des de molt jove? En el cas de ser heterosexual, és així perquè en algun moment de la vostra vida els pares, educadors, amics us van ensenyar a tenir aquests sentiments o és una cosa que vareu sentir des que vareu ser conscients dels vostres sentiments? En el cas, per exemple, de ser heterosexual, creieu que podria existir algun tractament psicològic per convertir-vos en homosexual o, per contra, teniu clara quina és la vostra pròpia orientació? Doncs bé, les respostes que formulem a aquestes qüestions també les hem d'atribuir als que tenen una orientació sexual diferent. Vol dir això que la nostra orientació sexual està determinada genèticament, que és immutable i que només és fruit d'una determinada constitució del cervell i dels andrògens com la testosterona? Fixem-nos en l'exemple natural de l'ocell pinsà, que és masculí al costat dret, on té un testicle i plomes brillants, i femení al costat esquerre, on té un ovari i plomes menys vistoses, fenomen conegut com ginandromorfisme. Els seus hemisferis cerebrals també són diferents, ja que el del costat dret té més desenvolupats els circuits de les neurones que controlen el cant. Si el desenvolupament sexual depengués només d'hormones, els dos costats del cervell i el cos de l'animal haurien de ser del mateix sexe, ja que les hormones es distribueixen igualment per ambdós costats de l'organisme. No diem que calgui excloure el paper de les hormones en l'orientació sexual, sinó que podem heretar dels nostres progenitors gens determinants d'aquesta orientació. En els anys 60 i 70 del segle passat, es pensava que els nens venien al món com un full en blanc i que les convencions de la nostra societat els forçaven a prendre un rumb femení o masculí pel que fa a la identitat del gènere i l'orientació sexual. Aquests conceptes, àmpliament difós pel psicòleg John Money, de Filadèlfia, va tenir funestes conseqüències a l'hora de decidir què fer amb els nadons que presentaven un sexe ambigu. Es creia que no importava el sexe que es triés per al nadó sempre que l'operació es dugués a terme poc després del naixement. L'entorn del nen ja s'encarregaria després que la identitat de gènere s'adaptés als seus genitals. Tot plegat era un reflex de l'opinió general de l'època que tot es podia construir. Recordem que es venia de la destrucció massiva de la Segona Guerra Mundial, incloses la identitat de gènere i l'orientació sexual. Existia un tabú sobre la base biològica de la nostra orientació sexual. Ara sabem que la nostra identitat de gènere es construeix ja en el si matern. Durant la diferenciació del nostre cos i del nostre cervell en direcció femenina o masculina, poden produir-se formes intermèdies amb enormes conseqüències. Els genitals, el sexe, no tenen per què correspondre's amb la identitat de gènere definida en el cervell abans del naixement. En certs casos, ni tan sols tenir pits, penis, vagina, ni tan sols tenir cromosoma X o cromosoma Y pot definir a una persona com a home o com a dona. L'existència de persones homosexuals, bisexuals i transsexuals ens indiquen que l'heterosexualitat no és la norma. A causa d'aquesta varietat, pel que fa a identitat de gènere i orientació sexual, ens podem preguntar: què és el que ens fa ser de determinada manera i quin és el seu substrat fisiològic? La resposta està en el cervell. Un bon nombre d'estudis en famílies i en germans bessons han mostrat proves consistents que l'orientació sexual pot tenir un comportament genètic important.
La pregunta és, si un germà és homosexual, quina probabilitat hi ha que l'altre també ho sigui? Si aquesta probabilitat és alta, tenim una prova important de la influència dels gens en l'orientació sexual. Estudis com el realitzat a la Universitat d'Illinois han mostrat que, en el cas de germans bessons genèticament idèntics, monocigòtics, aquesta probabilitat és del 48%, mentre que en els bessons que només comparteixen la meitat dels gens, dicigòtics, aquesta mateixa proporció és de tan sols el 16%. En germans biològics no bessons era del 14%, no superant el 6% en germans adoptats. El 1993 es va informar d'una anàlisi genètica amb 40 parells de germans homosexuals que posava de manifest una regió del cromosoma X que podia contenir un o més gens de l'homosexualitat. Un estudi molt recent de la mateixa universitat, aquesta vegada amb 409 parells de germans homosexuals, ha confirmat l'existència d'aquesta regió al mateix cromosoma. D'aquests estudis cal treure una conclusió clara. En un significatiu nombre de casos, les parelles de bessons monozigòtics són discordants, un és homosexual i l'altre heterosexual, la qual cosa indica que l'orientació sexual, a diferència del color dels ulls, no s'hereta al 100%. Dit això, els estudis suggereixen que una part de l'orientació sexual ve genèticament determinada, però el component genètic no cobreix tot l'espectre explicatiu de l'orientació sexual de les persones. Cal també tenir presents els factors epigenètics que fan que s'expressin o no els gens implicats en cada orientació sexual. Si les inclinacions i els sentiments cap a un sexe o un altre estan molt condicionats per factors biològics, la manera de comportar-se sexualment per exercir aquestes inclinacions sí que depèn en alt grau de l'educació rebuda i l'ambient en què es desenvolupa cada individu. Un factor important per a la masculinització del cos i del cervell, recordem que sense l'acció hormonal durant l'etapa fetal el cervell es constitueix com a femení, és la capacitat de la testosterona per a interactuar amb les nostres estructures durant el seu desenvolupament. Sembla, doncs, que en la relació entre transsexualitat, homosexualitat i cervell hi juga un important paper el pes de les hormones. Atenció, no afirmem que les hormones per si soles determinen la sexualitat, sinó que cada cop hi ha més evidències del seu pes en la nostra manera de ser. El procés de diferenciació sexual del cos humà, genitals, esdevé durant els primers mesos d'embaràs. Per contra, els processos de diferenciació sexual del cervell esdevenen cap a la segona meitat de l'embaràs. Aquest desfasament entre les dues accions pot estar a la base de la variabilitat d'orientació sexual i identitat sexual que existeix en l'ésser humà. Perquè l'entorn, l'úter, l'orgànica del fetus o de la pròpia mare, en el qual té lloc el desenvolupament, pot haver variat. En no coincidir la diferenciació sexual del cos amb la diferenciació sexual del cervell, un cos masculí no té per què significar un cervell masculí i viceversa. Els genitals amb els quals un neix no indiquen envers quin sexe un se sentirà atret ni quins comportaments mostrarà. Quins factors poden afectar el procés de diferenciació sexual d'un cervell? 1. El conjunt de cromosomes sexuals heretats dels pares. 2. Els processos de recombinació genètica que tenen lloc durant la formació dels gàmetes. 3. L'entorn orgànic del fetus, del que dependrà part de la forma en què aquests gens del fetus siguin capaços d'expressar-se per a formar els òrgans sexuals i les corresponents hormones. 4. L'entorn orgànic que la mare li està proporcionant al fetus, alimentació, drogues, hormones, estrès, que en part dependrà de l'entorn econòmic, social i familiar. Per tant, segons com s'hagi configurat el cervell durant el desenvolupament, aquest té la capacitat de desplegar conductes heterosexuals, homosexuals, bisexuals i transsexuals. S'afirma que no hi ha tan sols un o dos moments crucials per a l'organització cerebral en el fetus, sinó molts, que afecten determinades regions cerebrals en moments diferents.
els moments crítics en el desenvolupament poden tenir lloc al nivell del sexe genètic, del sexe gonadal, del sexe hormonal, del sexe genital, de la identitat sexual i la identitat de gènere, i fins i tot de l'orientació sexual. En definitiva, s'atribueix a les diferents interaccions entre estructura cerebral i hormones en diferents moments crítics de la seva evolució les variacions de sexe i gènere, i així es parla que les reaccions hormonals que desencadenen la formació dels nostres genitals es produeixen al principi de l'embaràs. Les influències hormonals que configuren el nostre cervell es produeixen en una fase posterior de gestació. Per tant, genitals i cervells no tenen per què coincidir. El penis no fa l'home ni la vagina fa la dona. Un ésser humà 46XY amb insensibilitat als andrògens és una dona. Una persona amb penis i barba que se sent dona i li atreuen els homes no és un home homosexual, sinó una dona heterosexual. Un home que se sent atret per altres homes però es comporta i sent com un home és un home amb un cervell homosexual. En resum, els genitals i fins i tot els cromosomes poden ser irrellevants per a la conducta de gènere. Moltes persones creients d'orientació conservadora i alguns altres situats a l'extrema dreta política donen suport sense reticències a la interpretació que fa de l'homosexualitat una tria pecaminosa realitzada per pròpia voluntat. I per això s'han sentit justificats a l'hora d'atacar qualsevol investigació que suggereixi que l'orientació sexual té un component biològic, sigui aquest d'ordre genètic o epigenètic. Però també fa por pensar que l'orientació sexual es troba determinada genèticament perquè es puguin utilitzar proves genètiques per a discriminar a tothom que no estigui dins la concepció binarista home-dona. De quina manera els factors de desenvolupament genètics o epigenètics arriben a influir en l'orientació sexual? Encara no sabem la resposta a aquesta pregunta, és a dir, com són els cervells de persones homosexuals quan neixen o poc després de venir al món, abans que els factors socioculturals tinguin ocasió d'exercir una major influència. Un mètode molt més convincent que l'entrevista retrospectiva és l'estudi prospectiu com el que va dur a terme Richard Green de l'Imperial College School of Medicine. En primer lloc, va identificar a un grup de nens en edat preescolar amb comportaments afeminats. Després va fer el seguiment d'aquest grup de nens al llarg del seu desenvolupament i va trobar que més del 60% dels casos es convertien en adults homosexuals o bisexuals. Es tracta d'una estadística destacable si es considera que els homes homosexuals, sumats als que són bisexuals, constitueixen al voltant del 5% de la població masculina adulta. Una altra predicció basada en una hipòtesi que aposta per l'origen biològic de l'orientació sexual és que les manipulacions que feminitzen els cervells masculins o masculinitzen els cervells femenins fan augmentar la incidència del comportament homosexual. Així sembla succeir en el cas d'estudis realitzats amb éssers humans i animals. Per exemple, les rates mascles amb lesions en l'àrea preòptica mitjana sovint entaulen amb altres mascles comportaments sexuals típics de les femelles. I el fet de sotmetre a la rata mare durant l'embaràs a un estrès moderat, per exemple, un confinament en un tub de plàstic translúcid il·luminat amb llums brillants, reduïa els nivells de testosterona en el fetus en gestació. A mesura que els cadells mascle creixien, el seu comportament sexual es feminitzava. Eren reticents a muntar les femelles i mostraven un comportament sexual femení típic. En altres paraules, el fet d'interferir en els nivells de testosterona presents en la vida fetal o en la vida postnatal, fa que les rates mascles siguin gais. Arribats a aquest punt, les proves aportades pels estudis de famílies i bessons, l'anàlisi neuroanatòmica de teixit postmortem i les manipulacions de les hormones sexuals apunten cap a la conclusió que alguna porció de l'orientació sexual es troba determinada per la biologia.
Queda encara per saber si aquesta porció determinada resultarà ser el 30 o el 90% de la variació en l'orientació sexual. A partir dels estudis d'epigenètica, tot el que som o podem ser, el que fem, el que sentim, el que ens passa, les malalties que patim, són degudes a una xarxa constituïda per les relacions entre el cos, amb el cervell i l'ADN, i l'entorn. I que sempre caldria parlar en plural, en el sentit que no hi ha una única manera de ser i sentir-se home, dona, homosexual, transexual, bisexual, i que tampoc són categories tancades, és a dir, hi pot haver tot un contínuum de transicions entre un i altre gènere. Una cosa queda clara: el sexe va aparèixer abans que el cervell, i que quasi bé sempre podem ser conscients del que desitgem, però no sabem per què ho desitgem. La neurociència i l'epigenètica ajuden a saber-ho una mica, i la selecció natural i l'evolució ens diuen que, a més diversitat, més possibilitats adaptatives. No hem de pensar, doncs, que el sexe té com a finalitat bàsica la reproducció. Tres són, pel cap baix, els elements vinculats al sexe que condicionen el cervell i, per tant, són previs a la identitat de gènere: el sexe cromosòmic, l'herència citoplasmàtica i l'epigenètica. Sembla, doncs, que no podem elegir ser homosexuals o ser heterosexuals o ser homes o dones, perquè els mecanismes neurològics que condicionen aquest comportament estan vinculats a circuits que es varen establir molt abans que els organismes desenvolupessin capacitats com la voluntat o la cognició. Com s'explica, si no, que en algunes espècies animals no humanes hi hagi més de dos gèneres? Amb un sexe biològic determinat, poden existir múltiples possibilitats de conducta a l'abast dels organismes individuals. Molts mamífers adopten conductes homosexuals, els primats també. Els goril·les dominants tenen nòvios. Alguns langur dediquen el 95% de la seva vida sexual a trobades homosexuals. Les femelles bonobo utilitzen la sexualitat amb finalitats comunicatives i tenen un repertori que creiem humà, com masturbacions, fel·lacions, cunnilingus i còpules frontals. Espècies amb un sexe femení i dos masculins inclouen el cérvol, que té dues formes masculines, una amb banyes i una altra sense, així com diverses espècies de peixos, com els pertanyents al gènere Porictis i l'Oncorhynchus Kishuk. Espècies amb un tipus de femella i tres sexes masculins inclouen els Lepomis macrochirus, on quatre tipus diferents quant a color i grandària exhibeixen comportaments socials i reproductors diferents, així com el Symphodus ocellatus, el Oreochromis mozambicus i l'Urosaurus ornatus, un tipus de llangardaix. Espècies amb dos tipus de mascles i dos tipus de femelles inclouen el pardal de coll blanc, en el qual les formes masculines i femenines posseeixen ratlles blanques bé marrons. Els individus de ratlles blanques són més agressius i defensen un territori, mentre que els individus de ratlles marrons proveeixen més cures parentals. Un 90% de les parelles que crien són entre pardals de ratlles blanques i marrons. Finalment, el major nombre de formes, sexes o gèneres dins d'una espècie es troba entre els llangardaixos del gènere Uta, que tenen en total 5 formes. Mascles de gola taronja, que són ultradominants d'alta testosterona, controladors de diverses femelles. Mascles de gola blava, que són menys agressius i guarden solament una femella. Mascles de gola groga, que no defensen territoris en absolut i s'agrupen al voltant dels territoris dels mascles de coll taronja. Femelles de coll taronja, que ponen ous petits i són molt territorials. I femelles de coll groc, que ponen menys ous i són més tolerants entre elles. Sembla, doncs, clar que el sistema de dos sexes gèneres no és ni innat ni universal. No té, doncs, cap sentit seguir defensant el sistema de sexe-gènere heteronormatiu, que solament reconeix les següents dues normes socials: genitals femenins és identitat femenina, és conducta femenina, és desig de parella masculina; genitals masculins és identitat masculina,
és conducta masculina, desig de parella femenina. El descobriment de la plasticitat del cervell humà i la seva capacitat de transformar-se durant tota la vida, depenent de les experiències, vol dir que, en estudiar les diferències de sexe i gènere al cervell, hem de parar esment a més factors a part del sexe i l'edat. Avui sabem que adquirir diferents tipus de coneixements, jugar a videojocs i fins i tot tenir contacte amb diferents classes d'expectativa on podem arribar, són experiències que poden canviar el nostre cervell. El nostre cervell està irrevocablement involucrat amb el món on actua, així que per comprendre'l hem d'examinar també el seu món. No és només el cervell el que reflecteix el món on funciona. Hi ha noves dades que demostren que també hem de reconèixer la barreja de l'activitat de les hormones amb el món en què vivim els éssers humans. Els nivells hormonals poden dependre de la participació en activitats socials. Tenim personalitats plàstiques i flexibles, igual que tenim biologies plàstiques i flexibles. Allò que fa el nostre cervell amb el nostre món depèn en gran mesura del que troba en aquest món. Els cervells reflecteixen les vides que han viscut. Així, un món sexista produeix un cervell sexista. Hi ha moltes maneres, com hem dit, de ser home o dona, heterosexual, homosexual, bisexual o asexual. La vida és plural i diversa. El sistema sexe-gènere també. L'evolució afavoreix i potencia la diversitat. Deixem-la fluir lliurement i posem fi a les traves religioses i polítiques que intenten aturar-la.